Porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. El dinar. Avui la Pepa i en Jordi van a dinar a Cals Avis. Hola, àvia. Hola, àvia. Hola, parelleta, bon dia. Què, voleu anar a l'hort a collir verdures per dinar? Sí, sí. Hola, avi. Hola, avi. Bon dia, Pepa. Hola, Jordi. Ja són a l'hort de l'avi. Totes aquestes verdures i hortalisses les ha cultivat ell. Què és això? Dinosaure. Ah, un dinosaure. Collirem alguna cosa per dinar, ja veureu que bé. Pepa, t'agraden a tu els tomàquets? Sí, m'agraden molt. I a tu, t'agraden els tomàquets? No. A en Jordi no li agraden gens els tomàquets. Quina llàstima. I l'enciam us agrada? A mi sí que m'agrada. No. A en Jordi tampoc li agrada l'enciam. Quina llàstima. A veure si trobem alguna cosa que li agradi. T'agraden els cogombres? Ex. A en Jordi no li agraden els cogombres, ni l'enciam, ni els tomàquets. A veure, Jordi, quina verdura t'agrada a tu, doncs? Pastís de xocolata. Però què dius ara? El pastís de xocolata no és cap verdura, home. No pateixis. Quan vegi l'amanida feta, potser li faran més gràcia les verdures. Oh! Tomàquets, un cogombre i un enciam acabats de collir. Primer de tot els rentarem. La Pepa i en Jordi ajuden l'avi a rentar-ho ben rentat. Ui! Molt bé, ja està tot ben net. L'avi ha preparat una amanida amb els tomàquets, el cogombre i l'enciam. Això ja està. Pots avisar a tothom? A dinar! L'avi ha fet pizza per dinar. Mireu quina bona pinta. L'hem fet amb els tomàquets, l'enciam i el cogombre de l'hort de l'avi. Au, vinga, a menjar! En Jordi s'ha menjat tota la pizza, però no li agrada ni el tomàquet, ni l'enciam, ni el cogombre. Què vol dir això, Jordi? Però que no t'agrada a tu l'amanida? No. Au, té, com a mínim tasta el tomàquet, ja veuràs com t'agradarà. Ex. Mira, Jordi, tasta una mica de cogombre. Els fa l'avi a l'hort i són boníssims. Ex. I l'enciam no el vols tastar? T'agradarà, home. Au, va, no cal que ploris. Mira què farem ara. És un dinosaure. Dinosaure. A en Jordi li agraden molt els dinosaures. I s'està menjant el tomàquet, l'enciam i el cogombre. Ara sí que m'agrades. Vols que te'n posi una mica més? Ai. Em penso que ja està tip i no vol ni més tomàquet, ni més enciam, ni més cogombre, oi? En Jordi ja està tip i ja no té més gana. Segur que ja estàs tip i que no vols res més? És evident que ja no vol menjar res més, en Jordi. Quina llàstima. Així no en voldrà gens ni mica de pastís de xocolata? Pastís de xocolata. Ves per on? Sembla que li ha tornat a venir la gana, en Jordi.